Bonica! Preciosa! Floreta! Que guapa, Ai! Mua! Maques al dematí s'alcen i reguen i això no funciona. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen i fan pi-pi. Ja està, ja funciona. Ho vaig a guardar, la regadora ja torno. La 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 la. A veure que tinc fred, si tens fred, posa't la capa, si tens fred, posa't la capa i el barret. Molt bé, tu! Se'ls va amb la coral de Sant Maria, A veure si ha funcionat això, perquè no ho sé, Ui, si no li fos molta molèstia, vostè em podria portar amb aquest submarí tan xulo a casa de la meva tia Maria? No. Per què no? Jo... No sigui bèstia! Miri, vostè em porta a la tieta i jo el convido a berenar. Què li sembla? No. A sopar. No. Jo... Apa, que bèstia! No faci, home, no sigui buix, va, vingui, no se'n vagi, capità, carai! I ara què faig? Sí, home, nedant, què et penses jo, que sóc un peix per anar nedant? És que, saps què passa? Que per aquests mars hi ha monstres que es mengen a les persones. I jo no vull que se'n mengin, ostres, Ai, mira, la Moby Dick, aquesta sí que se'n menja. Ai. Ui, què és això? Que divertit! Si sembla una font d'aquelles de la plaça Espanya, tu. Escolta, tu, Balena, que em portaràs a la tieta? Sí. Ui, que bé, que guapa. Corre, vine, que així no em mullo els peus. Vaig a la tieta, Apa, ja ens veurem. Amunt. Ui, com rellisca això, tu. Renta't la cara, guapa, que patina, Ui, ja. Està, ai. Ui, sort de la cua! Ara sí, me'n vaig a menjar macarrons de ca la tieta!
si aquí teniu un formatge de bola. Per què no m'ho dèieu? És la lluna? No. Això és un formatge de bola i vosaltres us el volíeu menjar tot sols. Ah, sí? Bé, anem a fer una prova. Jo dic que és una lluna. Vosaltres, que és un formatge, i vosaltres dieu que és una lluna, no? Doncs ara jo faré un salt i ho tastaré. Si és un formatge, me'l menjo, i si és una lluna, no me la menjo, i ja està, d'acord? Doncs vinga, va. A la 1, a les 2 i a les 3. Uau, quina pinya, tu! Escolta, no sé si és una lluna, però he vist les estrelles, A veure, com m'ho puc fer jo per arribar a aquest formatge sense trencar-me els bigotis? Amb una escala. Gràcies, xato, però no en tinc d'escala, jo. No. Amb un coet, sí, home! I quan estic a mig camí fa patapam, no! Amb avió no, que em fa molta por, mi l'avió no. Una antitella et tocarà el cul. I que jo no vull que et passi això. Per això no t'ajudo. Que no m'ajudes? No sé. Molt bé, doncs si no m'ajudes, ja no ets amic meu. Apa, Ratolí, deixa'm en pau. ratolinet. Ves a la porra. Ai, mare meva. És que el ratolí i jo som amics de sempre, I a mi em sembla que els amics s'han d'ajudar, no? Sí, oi? Va, doncs sabeu què? Que l'ajudes, que carai. Ratolí, Què vols, paparra? que si vols, t'ajudo. Ui, que n'ets de bona persona. I tu ets un pilota, passa cap allà, home. A veure, tu vols anar a la lluna, El formatge. això, el formatge, Esclar, i per això has d'anar volant. això ja ho sé. I tu no saps volar. No, senyor. Doncs hem de fer màgia. Màgia? Sí, Que pica. no, bueno, no pica. A veure, vosaltres sabeu bufar? Sí? Molt bé. Doncs jo ara diré les paraules màgiques de fer volar. Quan acabi, tothom, que faci 3 bufades. I jo què? Tu a callar i a volar. Ja està bé. Vinga, preparats i preparades, Atenció. Tramuntanera, bufeu pel davant i bufem pel darrere. Va, 1, 2 i 3. Prou, que em despentino. Uau, mira quin formatge més guapo. Vine cap aquí, caserío. Uau, que bo que està. Està de nassos. Ui, perdó. Oi, és que feia tant de dies que no menjava. Ai, ara sí que estic pip, Mira, ara, sabeu què? Que vaig a fer la migdiada. No feu soroll, per favor. La bruna vestida de nou, son pare la crida Què passa? Quina mala cara feu? Què teniu? Està amb sa mare, ara. La lluna està aquí. On és la lluna? Què heu fet amb la meva lluna, Qui me l'ha tocada, la lluna, Com? El ratolí? Què ha fet el ratolí? No pot ser. Tu, ratolí. Què? Ui, vine cap aquí, sapastre. A veure, que aquesta colla de nois i noies em diuen una cosa terrible. Que t'has menjat la meva lluna. No! Que no! A veure, un moment. Sou una colla de bocamolla, sou xivacos. Calla tu. Ara vosaltres, per favor, no digueu res. Que sigui el ratolí el que em digui la veritat. Entesos? Ratolí, Què mana? tu, t'has menjat la lluna, sí o no? És
És que sí o és que no? Doncs és que miri, fa 3 dies... Sí o no? Un moment, no, que ja li explico. Sí o no? Un moment, no. Sí o no? Doncs, sí. Sí? Sí. Té! Ai, no em peguis que em mataràs. No, home, no. Ai, que bé. Encara no. Ui, que malament. Com no em facis ara mateix una lluna com la que jo tenia, ben rodona i ben vermella, jo et menjo a tu amb patates fregides. Ostres, I de pressa. sí. Carai. I ara què faig? Va, anem a fer una cosa molt important. Primer, tothom amb el cul a terra. El de les cadires no cal, eh? Segona, sabeu què és un examen? Sí? Un examen n'heu fet molts vosaltres i els passeu bé? Sí? Molt bé, ara ho veurem. Examen de l'estenedor. Atenció, té 2 preguntes. La primera pregunta només la podeu respondre la gent petita. Del 0 als 18 anys. Entesos? Molt bé. Nois i noies, veieu això que tinc a la mà? Sí? Pregunta, què és això? Un pal. Un pal. Molt bé, veieu que era fàcil? Molt bé. Tu ho has dit? Perfecte. Doncs és un pal. Segona pregunta. Aquesta és molt difícil i només la pot contestar la gent de més de 18 anys. Els que poden votar o no, però poden. D'acord? Senyores i senyors, si això és un pal, com ha quedat aquí científicament demostrat, què dimoni faré jo ara amb aquest pal? Xxt, tu a callar que no tens 18 anys. Fixeu-vos bé, tu. Sants, Hostafrancs i la Bordeta. Col·lecció de muts i mudes. Tant que xerreu a casa i tampoc que parleu aquí, eh? Caso amb l'olla. Va, vinga, una mica d'aspiració. A veure, tu què? Què puc fer amb aquest pal? Ah, xerraire. Ah. Què? Trencar-lo? No, gràcies. Què? Per pagar? No, això en diu pedagogia activa, però no és aquesta. Mireu, amb aquest pal farem l'última història de titelles del dia d'avui, que és la història dels 3 germans ganduls. I diu així. Diu que hi havia un cop un senyor que es deia Josep Maria. Mira, és aquest. Veieu? Ara enteneu per què és el pal, és per aguantar la cosa, és el sostén de la història. Doncs el senyor Josep Maria estava molt malalt. Tan malalt estava que s'havia de morir. I per això estava en el llit. Però abans de morir volia dir adéu als 3 fills que tenia. I va cridar al fill gran. Que vingui en Pau. En Pau. I en Pau, nois i noies i gent gran, és aquesta cosa tan bonica. Guapo, eh? Què vol dir que no, home? Després va cridar el segon fill. Que vingui en Pere. En Pere. En Pere ja era un altre model, més així, tipus 4x4. Ja veieu? I per últim va cridar el petit, però que era molt llargarut. Que vingui en Berenguera. En Berenguera. I en Berenguera era aquesta cosa tan espavilada. Bé, i ara que ja tenim la família reunida, ara és el moment trist de la història. Perquè el senyor Josep Maria s'ha de morir. Però, abans de morir, va dir les seves últimes paraules, les seves últimes tonteries. Escolteu, va dir: fills meus, jo ja sé que em moro, però abans d'estirar la pota us vull donar un consell per viure bé. Si pot ser, no treballeu gaire, perquè cansa molt. I després de dir aquesta bestiesa, ell sí que va quedar ben descansat, es va morir i apa, a reveure, tu. I van quedar en Pau, en Pere i en Berenguera, més sols que la una i més ganduls que la mandra. I sabeu què van fer? Si eren ganduls, què van fer? Res. Mira, van asseure així com vosaltres, que no és per comparar, I no van fer res ni en una setmana, ni en un mes, ni en 6 mesos, ni en un any.
Es van passar un any asseguts a la cadira. I al cap... Home, a vegades anaven al vàter i tornaven, Sí. I al cap de l'any, l'advocat del seu pare va dir, home, aquests xicots voldran l'herència, els calarons, i els hi van anar a portar. I heus aquí, no sé si coneixeu mai, heu vist un advocat alguna vegada? Ara en veureu. Ah, sí? Mira, fan aquesta pinta. El senyor Torrecordons. Ha dit Torrecordons, Va trucar a la porta. Ping-pong! Qui hi ha? L'advocat que vol entrar. Doncs que passi, que la porta és oberta. Els asos de Roger no van passar per de res. A veure que serà tan guapa. Aquí atrás. Bueno, me voy, claro. Ya está bien. Home, l'aniversari que es pot celebrar. 5. 1975. Día 21 de octubre. A través de los servicios informativos de la Dirección General de Coordinación Informativa del Ministerio de Información y Turismo, la Casa Civil del Jefe del Estado ha hecho público el siguiente comunicado. En el curso de un proceso gripal, Su Excelencia el Jefe del Estado ha sufrido una crisis de insuficiencia coronaria aguda que está evolucionando satisfactoriamente.
Habiendo comenzado ya su rehabilitación y parte de sus actividades habituales, a las 19 horas del día de hoy, Su Excelencia el Jefe del Estado recibió en su despacho al presidente del Gobierno, con quien mantuvo una conversación de 45 minutos. Amén, tieta. L'any 1939, la gent que vivia als barris era la que intentava sobreviure a la postguerra. Això és una comèdia sobre el temps i la memòria. En el record, el barri no és com avui, sorollós i amb antenes a televisió, sinó igualment mesquí i potser sense glòria, però només amb una ràdio per cada 3 veïns. Puc començar recordant un d'aquells matins, a l'hora que el barri es despertava. El dia que hi vaig arribar, un dissabte de juliol de 1947. 1947. La Soli, la vanguardia, amb el discurs del caudillo sobre el referéndum. Entramos en un periodo de normalidad constitucional, diu el primero de los españoles. El correu català. Què dic jo de català? Català i encara gràcies. Bon dia, Raquel. Que s'hi va quedar molta estona batllant la senyora Assumpta? Més del que em pensava. És que mira, tot just m'aixecava el punt de la cadira quan per la ràdio va començar a donar el discurs d'en Franco. Vull dir, el del referèndum. I m'hi vaig tornar a clofar. Què, banyant la porta i escoltant el viu? No era una mica irreverent? Home, i què volies que féssim? Que la llancéssim, la pobrissona. I funta. Perquè el discurs s'havia d'escoltar. Allí estava, contemplant-la. Que, per cert, ha quedat tan natural. I allí ens estàvem escoltant els logros del règim. Ja el vaig sentir, ja. Però si no teniu ràdio, sinó que sigui una galena... Pel Sant Obert, que els veïns la tenien posada molt alta. Em vaig revifar sentint-lo. Arriba un moment que et voldries fondre, cregui'm. Però sentir el Franco dient que anem anant tan bé em va animar. Ara, que això de què s'ha de votar, jo no ho entenc gaire. Sort que a mi no em toca. Doncs mira, a mi ja ho crec que em toca. I li deixo les claus. I vostè les hi donarà quan arribi. Sí senyor, sí senyor. Aquí té una copina. Però, escolti'm bé, vull que l'ajudi a pujar les maletes. No sé si podré deixar la parada sola. Si li roben algun d'aquests diaris i TVOs, m'ho diu i li paga. Vull que ajudi a la persona que ha de venir amb tot el que necessiti. Vostè posis a la seva disposició i no se'n penedirà. Sí senyor. Feliu! Jesús, Maria, Josep, Cecília, Jaume, mireu qui m'ha arribat. És el meu nebot Feliu. Senyor! Si l'última vegada que el vaig veure era un galifardeu. Ai, el teu oncle hauria estat tan content de tenir-te amb ell. Ai, encara em caurà la llagrimeta. Au, va, tieta. Vine, et presentaré els veïns.
Bueno, mentre abans de l'últim ball els nostres geganters s'agafen una mica d'aire, podríem aprofitar com a entitat del barri per felicitar els companys de la ràdio al seu 10è aniversari. Tots sabem les dificultats, la feina, la tasca que fa l'associacionisme aquí al barri de Sants. I sense una eina de comunicació com aquesta, la veritat és que seria molt més difícil. La nostra tasca és una, la d'ells és una altra, però potser és la que ens aglutina a tots i la que ens fa més importants i més forts dins del barri. Moltíssimes felicitats per 10 anys de ràdio i per 100 anys més. Moltes gràcies. Felicitats, moltes gràcies, Víctor. No les mereix. Tu el guardo perquè igual la meva dona t'ho ha dit. No, és una cosa molt maca que aquí, molt més elegant. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats. Un fort aplaudiment pels gegants de Sants. Gràcies. Molt bé, vinga, seguiu bons i que passeu bé. Gràcies, rei. Molt bona tarda. De la mà dels gegants de Sants, que han volgut acompanyar-nos en aquesta celebració, encetem una vetllada plena d'activitats per commemorar el 10è aniversari de Sants 3 Ràdio, l'emissora de Sants, Hostafrancs i La Bordeta. Ens han precedit dues actuacions, la del David Laín i els Titelles de l'Estenedor i la del quadre escènic de Sant Madí, amb dos espectacles molt emotius. Els volem agrair el seu suport també al llarg d'aquests anys amb un fort aplaudiment, sisplau. Serà el d'ara un petit acte institucional amb el qual donar el tret de sortida a un any en el que Sants 3 Ràdio commemora els seus 10 primers anys i que té com a punts forts l'edició d'un llibre i un DVD, conferències i la col·locació d'una placa als estudis en homenatge a Josep Planes i Sala, entre altres activitats. Avui volem agrair i reconèixer la tasca de tots aquells col·laboradors que ha tingut la nostra emissora al llarg dels 10 anys, més de 300 amics i amigues que han contribuït a que Sants 3 Ràdio sigui el que és avui. Una de les emissores locals dels països catalans més dinàmiques i que ha esdevingut la força d'un veïnat sencer. Hem estat 10 anys construint, edificant, aixecant un gran castell on tots hi han pres part com han pogut i com han volgut. Un pilar on cadascú hi ha tingut la seva funció, on tots hi han dipositat il·lusions i esperances per aixecar-lo cada cop més amunt. Ara, els castellers de Sants ens oferiran el seu espectacle. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. No, si pugessis sí, però no.
Moltíssimes gràcies. Ara, sisplau, pregaríem a Montserratí, presidenta de la colla, que pugés, que els hi farem entrega del... de totes les actuacions que fem al barri i a tot arreu. Merci, felicitats. Quan puja un castell, sempre mirem amunt. Però perquè pugi ferm, calen uns bons dosos i terços i sobretot una bona pinya. Algunes d'aquestes persones, provinents de diversos sectors i àmbits, cadascú amb la seva funció i la seva aportació, han ajudat significativament a dreçar la torre que s'aixecava a poc, la torre de Sants 3 Ràdio. Reconeixem avui la tasca de 6 amics que s'inclouen dins dels més de 300 que formen aquesta pinya i que han ajudat durant anys a que l'estructura no balli. Demanem, si us plau, que pugin Roger González i Jordi Sunyer i Oleguer Forcades, fundadors de l'emissora. No, res, no fa res. Ens dirigirà unes paraules. Moltíssimes gràcies. Molt bona nit a tothom, moltes gràcies per venir en aquest acte dels 10 anys de Sants 3 Ràdio. El proper mes de desembre farà 10 anys que començàvem aquest projecte amb moltíssima gent, alguns s'han anat incorporant al llarg d'aquesta història i començàvem gent que érem d'una escola del barri, concretament, i vam començar juny quedaven aquestes tardes que sortíem del col·legi, el Jordi i jo, engegàvem aquell emissor i començàvem a fer el que avui anomenem Sants 3 Ràdio. Poc després vam venir aquí a Sant Medir, on molt amablement ens van acollir aquí els nostres actuals estudis, i a partir d'aquí vam anar creant tota aquesta emissora, tota aquesta xarxa que sempre hem tingut molt clar, que és una xarxa de crear, de construir, de col·laboració amb les entitats, i sempre hem tingut molt clar els objectius de l'emissora. Uns objectius que passen per donar un impuls a les associacions i entitats fent una promoció que sigui la ràdio un altaveu d'allò que volen promocionar i també una ràdio que sàpiga transmetre i també generar opinió. Per tant, és una mica el que hem volgut fer sempre com a objectius de Sants 3 Ràdio i també uns objectius que no haguessin estat possibles, sens dubte, sense les més de 300 persones que han passat al llarg d'aquesta història per Sants 3 Ràdio. Moltes d'elles avui ja les veiem a diverses televisions i ràdios d'àmbit ja nacional i n'estem molt i molt orgullosos d'això. Però sobretot han estat aquestes persones que desinteressadament han donat aquest suport i que sense esperar res a canvi moltes vegades han destinat les seves hores i el seu esforç, que avui podem dir que aquests 10 anys de Sants 3 Ràdio són possibles. Moltes gràcies a totes les entitats, veïns i a tota la gent. Visca el barri!
L'emissora ha basat el seu ideari entorn de diversos elements al llarg dels anys. Un d'aquests és la música, element indissociable de tota emissora de ràdio. L'altre, com deia l'Oleguer, les entitats, a qui ens devem i entre les que ens incloem, que han ajudat des del primer dia a la consecució d'aquest projecte. I ens fa il·lusió que precisament aquests dos elements, la música i les entitats, s'hagin unit en la següent actuació. Una entitat, la Societat Coral La Floresta, ha composat l'himne musical del 10è aniversari, que sonarà a partir d'avui i al llarg de tot l'any a l'emissora. Un fort aplaudiment per ells, si us plau. Moltes gràcies. Volem fer entrega d'aquesta partitura emmarcada que ens ha costat una mica de treball haver-la de quadrar aquestes últimes setmanes, però en tot cas esperem que hagi quedat prou lluïda. Si no l'heu sentit gaire bé, la sentireu al llarg del proper any. Esperem que ens la posin al 103.2, ja ho sabeu. Si us plau, que pugi l'Oleguer. Vilamala i mossèn Enric Sobirà en representació de la parròquia de Sant Medir. Sants Hostafrancs i la Bordeta. Bé, el secretariat només vol felicitar a Sants 3 Ràdio per aquests 10 anys i, a més, vull dir, pel secretariat sempre és un honor, un goig, celebrar els 10 anys d'una entitat, i més una entitat com aquesta. Vull dir, me'n recordo fa 10 anys, quan van començar, doncs una entitat que l'han feta gent molt jove, i jo penso que això té un punt molt important, així que endavant i felicitats. Ara, sisplau, si pot pujar a l'escenari Manel Ramon, president de la Federació de Ràdios Locals de Catalunya. I un fort aplaudiment per ell, també. Bona nit a tots. Gràcies per estar en aquesta festa. Molt agraït a l'organització. Sempre m'ha tractat amb molt de carinyo i molt de respecte, la veritat, Sants 3 Ràdio. Des de la federació sempre hem intentat donar el màxim suport en aquesta ràdio, que ja sabem que és una ràdio associativa, que no és una ràdio municipal, però dintre de l'aixopluc de la Federació de les Ràdios Locals de Catalunya hem intentat ajudar-los a tot en que hem pogut. Enhorabona a tots i que tinguéssiu una molt bona festa. Gràcies. I ara si pot pujar, si us plau, Miquel Olaya en representació de Sants Establiments Units. I també li dediquem un fort aplaudiment.
Bona nit. En nom propi de tots els comerciants associats del carrer de Sants, he d'agrair el guardó que Sants de Ràdio ens ha concedit. I segurament no per mèrits propis, sinó per mèrits d'ells mateixos, que durant aquests 10 anys han fet una feina enorme pel barri i que els comerciants de Sants s'hi han trobat molt assistits sempre amb tots els seus serveis. Moltes gràcies. Demanem, si us plau, que pugin ara Eduard García Plans, president del districte de Sants Montjuïc. Bé, molt bona nit a tothom. Gràcies per acompanyar-nos, per acompanyar Sants 3 Ràdio en aquesta festa i per la vostra presència. En nom del Consell del Districte, de tots els consellers i les conselleres de l'Ajuntament de Barcelona, us volem felicitar de tot cor per aquests primers 10 anys que sabem que per una entitat de joves que va començar amb uns quants joves d'aquest barri que volien fer ràdio i que volien fer comunicació local mai és fàcil. En aquest sentit, deixeu-me que us digui que a tot arreu hem pogut trobar Sants 3 Ràdio, a la Festa Major de Sants, a les festes majors de la Bordeta, també a les d'Hostafrancs, al Consell del Districte, a les audiències públiques. Crec que a qualsevol esdeveniment que hi ha hagut al barri hem pogut trobar a un company o a una companya de Sants 3 Ràdio. Crec que s'han dedicat de valent a fer difusió de tot allò que tenia lloc al barri, notícies bones i notícies no tan bones que sempre, per desgràcia, també ens acompanyen. I en aquest sentit, crec que hem d'estar molt orgullosos de que una ràdio que va començar amb uns quants joves que s'hi volien dedicar hagi arribat a on ha arribat. Moltes gràcies i en el nom de tots nosaltres us volem fer entrega d'una placa perquè tingueu també un rècord. Molt bé, com ha dit la regidora, aquí de fet estem celebrant 10 anys d'un somni, d'un grup de gent que estimaven la ràdio i amb aquesta il·lusió van tirar endavant un projecte com molts altres barris de la ciutat, però en aquest cas el somni s'ha fet realitat i en aquest cas Sants 3 Ràdio és una fantàstica realitat que tots nosaltres l'escoltem per seguir el batec dels diferents barris del districte i a més amb una vocació de servei públic que jo crec que és fonamental, perquè sense aquest amor per la ràdio i aquesta vocació de servei al barri, doncs una realitat com aquesta no es construeix. I és per això que des del districte no podem dir que doneu-vos les gràcies i dius una cosa molt clara, si no estiguéssiu us hauríem d'inventar, perquè una cosa així realment fa falta. Per tant, continueu i segur que d'aquí 15 anys podrem celebrar els 25 anys amb una ràdio encara molt més gran i molt més potent que la que tenim ara. Moltes gràcies. I ara, si us plau, si pot pujar a l'escenari Joan Puigcercós, conseller de Governació de la Generalitat de Catalunya. Molt bona nit a totes i a tots. Avui el que estem fent aquí és celebrant el 10è aniversari d'una victòria contra l'adversitat. Una victòria, podríem dir, contracorrent, perquè si ens deixéssim endur pel corrent, difícilment un grup de joves, i alguns no tan joves, evidentment, però també joves d'esperit, fa 10 anys s'haguessin trobat i haguessin decidit arriscar, posar-hi hores de la seva vida, del seu lleure, que es podien haver dedicat a fer moltes coses, però les van dedicar a fer una ràdio del barri. Aquest esforç ens fa donar un senyal
que més enllà d'aquesta mala interpretació que es fa sovint de la idea de globalització, de grans canals de comunicació, de que tot ens ve donat de fora, doncs és necessari que una ciutat, un barri com Sants, sigui capaç d'articular una xarxa viva, socialment activa, de gent que s'organitza, que surt al carrer, que baixa al carrer i és capaç de fer país, i en aquest cas és capaç de fer barri, és capaç de fer Sants. Sortosament som un país millor gràcies a gent com aquesta. No podem esperar massa sovint que ens vingui dalt fet de dalt. És necessari vestir contrapoders. En el millor sentit de la paraula, en el sentit més constructiu. I avui podem dir que aquest esforç que fa 10 anys van començar un grup ha donat fruits, la llavor que es va plantar ha donat fruits, ha fet una ràdio de servei a la comunitat, una ràdio activa, una ràdio que fa que la cultura popular tinguin un lloc, que ens informi de què passa al barri, que doni, repeteixo, utilitat a la gent que viu al barri, però sobretot també que utilitzi i faci de la llengua i la cultura d'aquest país el seu punt de referència. Aquest és un esforç que hem d'agrair, sobretot perquè, repeteixo, s'ha fet contracorrent. Sovint, ho sé bé i em consta, sovint amb moltes dificultats, sovint anant contra tot el que està establert, perquè allò fàcil és deixar-se endur pels grans corrents. Però, com es diu moltes vegades, només els peixos morts es deixen dur pel corrent. I puc dir que aquí hi ha peixos molt vius que han de ser capaços amb molt d'esforç d'anar contracorrent. Gràcies, doncs, per fer-nos un barri millor, gràcies, doncs, per fer-nos un país més ric, més democràtic, més lliure i, sobretot, més culte. Moltes gràcies per la vostra feina. Visca Sants i visca Catalunya! Una festa no és festa sense soroll, gresca i tradicions populars. Us deixem amb l'actuació dels bastoners de Sants. Ara Roger Bas ens dirigirà unes paraules. Nosaltres, la colla bastonera de Sants, que vam néixer ara fa 3 anys de la inquietud cultural d'uns quants joves del barri, ens alegrem d'aquests 10 anys de ràdio local, que s'ha interessat per les nostres activitats i ens dona veu per explicar els conflictes que com a entitat patim. Conflictes com ara que l'Ajuntament ens vol deixar sense seu. La colla bastonera de Sants forma part d'un projecte que enguany també ha fet 10 anys, el Centre Social Autogestionat Can Vies, que molts de vosaltres ja coneixeu. Doncs bé, l'Ajuntament, a través de TMB, Transports Metropolitans de Barcelona, empresa de la qual té més de la meitat de les accions, pren una decisió política al voler desallotjar el CCA Can Vies, ja que per construir el calaix de la Vergonya, que ja tenim tan avançat, no és tècnicament necessari enderrocar l'edifici de Can Vies. És més, el lloc on ara hi ha un espai social, obert al barri i completament independent de les institucions, hi volen construir pisos que cap de nosaltres podrem pagar. Així doncs, i aprofitant si aquí hi ha algun representant del PSOE o d'Iniciativa de Sants, els exigim que com a responsables polítics de l'Ajuntament facin que retiri la demanda contra el local que ens ha vist néixer i créixer com a colla bastonera, el Centre Social Autogestionat Can Vies. Gràcies per la vostra atenció i un cop més, felicitats a Sants 3 Ràdio.
Abans ens havia quedat pendent l'entrega d'un guardó que ens feia moltíssima il·lusió i que ens fa molta il·lusió
perquè és un guardó dedicat a la gent que ens va acollir, la gent que ens va acollir aquí a Sant Medir. Sisplau, si poden pujar a l'escenari mossèn Enric Subirà i mossèn Josep Vigordà, els hi farem entrega d'aquest guardó. Moltes gràcies. Amigues i amics, em penso que en poques circumstàncies de la vida un servidor s'ha sentit tan acomplexat, no? I al mateix temps tan emocionat, perquè crec que és un moment que a mi m'associa, jo diria, dos records que marquen la història d'aquesta barriada de la Bordeta i també, per tant, de la parròquia de Sant Medir. Celebro de veritat i felicito els 10 anys que celebra la ràdio aquí i, per tant, crec que això mereix no tan sols un aplaudiment, sinó una felicitació enorme per part de tots els presents i de tots els ausents. Bravo! I l'altre record ja no és de 10 anys, sinó de 59 anys. 59 anys. La presència avui de celebrar aquesta festa aquí, en aquest espai, en el mig del carrer, en què un recorda aquells moments en què el carrer era un lloc per parlar, per jugar a futbol, per entretenir-se, etc. I en aquell moment, el 8 de desembre de l'any 1948, a 25 o 30 metres d'on estem ara aquí reunits, aquí va néixer la parròquia de Sant Medir, al mig del carrer. No tenia en aquell moment cap espai de local, sinó que va néixer al mig del carrer. I al néixer al mig del carrer, aquella parròquia, aquesta parròquia de Sant Medir, jo crec que va establir uns lligams entranyables amb la barriada de la Bordeta i va significar que no hi havia d'haver cap tipus de distància ni de discriminació de res, sinó que hi havia d'haver una profunda amistat entre la barriada i Sant Medir. Com hi ha hagut una profunda amistat entre la ràdio, la Bordeta i Sant Medir. Per molts anys. Amigues i amics, veïns de la Bordeta, oients de la ràdio de la qual avui festegem 10 anys. Primer de tot, felicitar a l'equip de la ràdio, encapçalat pel seu director, l'Oleguer. L'Oleguer ha estat una persona amb una visió de futur i ja fa 10 anys que la manté. Les societats modernes es defineixen per la seva capacitat d'autonomia i de llibertat. I aquesta llibertat pot ser jugada a través de l'individualisme o a través de la solidaritat. L'aposta que ha fet la ràdio de Sants 3 en aquests 10 anys ha estat apostar per la llibertat i per la solidaritat. Avui n'és un exemple, aquest testimoni que ara glosava mossèn Vigordà, de que el carrer és per les persones que participen d'un barri, però que reflecteix aquesta llibertat d'expressar. Amigues i amics, felicitats, i que malgrat, doncs, les dificultats que durant 10 anys bé coneixem de tirar endavant aquest projecte de la ràdio, amb fermesa
I, sobretot, esperançadament, aquest equip ha lograt el que no podien imaginar ara fa 10 anys. Per tant, felicitats per molts anys, Oleguer i el teu equip. Visca la ràdio! A continuació, demanarem a tots els col·laboradors de l'emissora, que són avui presents a l'acte, que vagin pujant a l'escenari per fer-los entrega d'un obsequi en record d'aquesta celebració i en gratitud a la seva tasca. A tots vosaltres us demanem, sisplau, que els aplaudiu molt fervorosament perquè sense ells no seria possible aquesta emissora. Si us plau, que vagin pujant a l'escenari Òscar Planes, Helena Mascarell, Laia Moya, Isabel Ocaña, Caral Gómez, Mireia Robert, Gonçal Perales, Georgina Comta, José Antonio Rodríguez, Rubén Nicolàs, Josep Gilabert, Josep Romeu, Alba Llacuna, Jordi Duixant. Ens ha moltíssima gent, però us hem anat ara apuntant mentre us vèiem a tots els que per descuit ens hem oblidat. Sisplau, també pugeu a l'escenari perquè no ens agradaria deixar-vos a ningú. Moltíssimes gràcies. I res, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. És per Sants 3 Ràdio realment un honor i un plaer que en el nostre 10è aniversari tots vosaltres us hagueu apropat per celebrar amb nosaltres aquesta data. Sabem que no ens fallareu els propers 10 anys, sintonitzant-nos dia rere dia, escoltant-nos i col·laborant amb nosaltres. I esperem que no falteu al 15è aniversari, d'aquí 5 anys. Ara que és fosc, permeteu-nos seguir amb la festa. Els Diables de Sants s'han volgut sumar a la celebració amb un espectacle de llum i foc, al qual seguirà un sopar popular amenitzat amb la música de la Carxofa i la Ceba i el cantautor del barri, en Gonçal. L'espectacle serà just a darrere de vostra, de la gent que està asseguda. I res, des d'aquí doncs agrair-vos la vostra presència aquí un cop més. Moltíssimes gràcies i a seguir endavant tots junts. Gràcies.
L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, tants d'enyorança viuré, tants d'enyorança viuré. Gràcies. Gràcies. Són víctimes del capital, no mireu. Val, ara farem una cançó que va escriure fa molts anys en Joan Manel de la Serra i que explica el que veia aleshores quan caminava ell per la muntanya i es trobava el que es trobava. Imagineu-vos si ho veia aleshores el que diria ara, no? I m'agradaria aprofitar, ja que estan aquí, per dedicar-los molt especialment aquesta cançó als companys, a l'Arce, la Maria i la Iora, per ells. Què li han fet al riu, que ja no canta, rellisca com un bar mort sota un far d'escuma blanca. Pare, digueu-me què li han fet al bosc, que ja no canta. L'hivern no tindrem foc, ni a l'estiu lloc on aturar-nos. Pare, que el bosc ja no és el bosc.
avançar més. Ser sostenible es farà visible des del meu lloc fins al més remot. Sempre era així per acollir allí, interpretant un altre repertori. Segona part del propi territori, un model, un nou poder, per a fer més no renunciar a res. De fer un esforç per ocultar els arbres, o només quedarà fer. Només fer. Que estan matant la terra. Oh, pare, deixeu de plorar, que això es pot salvar, que ens han declarat la guerra. Gràcies. Des del far al Matagalls, el Trabuc en Serra Llonga, tornarà als amagatalls. Torna, torna, Serra Llonga, que l'alzines cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robarà. Sortirà un gran espatec que en faran ressorts de les parets de Tavertet. Des de Sau a Cellera, des del far a Matagalls, el Trabuc en Serra Llonga, tornarà als amagatalls. Torna, torna, Serra Llonga, que l'alzina ens cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robaran. Torna, torna, Serra Llonga, que l'alzina ens cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robaran. Gràcies. Optimistes, aquells fabricants de faixes, altrament dits feixistes. Inauguren la reunió, es llegeix una octavilla que en contra de la cotilla ha llançat l'oposició. On hi ha escrit companys la faixa, ens oprimeix i ens domina. Cal cremar totes les faixes i els feixistes de propina. Tres cauen sota la taula, víctimes d'un cobriment. Mig histèrics els que queden cantant exaltadament. 3 días hay en el año que relucen más que el sol. Jueves Santo, Corpus Christi, el 18 de juliol. La faixa, la faixa està de rebaixa. No se'ls veu gaire optimistes, aquells fabricants de faixes, altrament dits feixistes. I continuant la reunió, es llegeix una octavilla, en contra de la cotilla ha llançat l'oposició. I ha escrit companys la faixa, ens oprimeix i ens domina. Cal cremar totes les faixes i els feixistes de propina.
Què tan acostar-se a Europa, què tan canviar de jaqueta. Si no vetllem pel negoci ens n'anirem a fer punyetes. Tots fent números he vist que si segueix anant de baixa caldrà tornar-hi al país, o caixa o faixa. La faixa, la faixa està de rebaixa, no se'ls veu gaire optimistes. Ell que no és aquí, n'és adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc cansada de totes les esperances del seu fill estudiant. El ben com només n'estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Dies a que per la font i cada nit s'agitava, li venia un tremolor, tement d'un truc a trenc d'alba. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Llença pel finestral a l'espalt d'una volada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Que el camí fa pujada i me'n vaig a peu, però no vull que els ulls plorin, digue'm adeu. Que el camí fa pujada i me'n vaig a peu. Carrega la guitarra a l'esquena i torna a fer el camí. Un vespre he vist remuntant la carena, vaig parlo aquí, cal no escoltar aquest gos que l'aborda lligat en un pal sec. I em recordo la teva imatge i aquest petit indret, però no vull que els ulls plorin, digue'm adeu. Que el camí fa pujada i me'n vaig a peu, però no vull que els ulls plorin, digue'm adeu. Que el camí fa pujada i me'n vaig a peu. Però no t'amoureu com veureu com dansa el bover. Ai, no es pot vestir el rei, de besura, que no es pot vestir el rei, de besura. Si mireu al rei d'on ve, veureu el govern com dansa. Si mireu al rei d'on ve, veureu com dansa el govern. Baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat, una noia dins el gat. Pregunteu-li com se diu Marieta, Marieta, pregunteu-li com se diu Marieta, on viu. El senyor Ramon empanxa les criades, el senyor Ramon enganya tot el món. Les pobres criades és quan se'n van a lluny. Tururú, tururú, i ja negueja rebot. I ai, nena, que et tocaré el cul. Calla, dimoni, ai, nena, que et tocaré el cul. Calla, dimoni, que jo no vull. Ai, nena, que te l'he tocat. Calla, dimoni, ai, nena, que te l'he tocat. Calla, dimoni, que m'ha agradat. Nena, si vols venir, al camp acollim bruixes, vigila que quan de xupis se't veuran les pluges. I avui em fas venir, ai Mercè, jo t'hi vaig de bona fe. O passi-ho bé, o passi-ho bé, o passi-ho bé, i moltes gràcies.
some fight a crime, so make you want and fight a war. So what do I? Jaume, una mica de teclat. You find a wall that's make you rather make you fight it too. So to make it wrong, the white to make you cry. So find a wall white, gonna make you try. You wanna make you find a white outlaw. So man, I want to ride some for you. Some I'm never going to so wrong. You wanna make you cry, so make it to try. You and what to fall, so otherwise never only try. No he dit res, no era anglès ni... No et preocupis, Tenim un disc... Només hi ha un tema que el públic es coneixi i crec que anirem per aquest tema, perquè si no us dormireu. El coneixeu aquest o què? Anem a provar la tornada, perquè així faig temps una mica. Mira noies en el bar, en el bar. Guapo!